Benvinguts a Muntanyola Park, la vostra residència canina en plena natura, on podeu portar les vostres mascotes tot l'any. Serem els millors amics dels vostres gossos mentre estiguin lluny de casa, cuidant-los i donant-los l'afecte que ells es mereixen. Disposem d'un equip de personal qualificat dedicat a fer l'estada de les vostres mascotes inoblidable, amb passejades diàries i un munt de jocs que els entretindran d'allò més bé. També oferim la possibilitat d'ensinistrar el seu gos, ensenyant-li obediència bàsica o de corregir problemes de comportament. En un terreny de 11.000 metres quadrats ballats, enmig de la natura, la vostra mascota gaudirà d'amplis espais, on farà exercici i jugarà en companyia d'altres gossos. Disposem de diferents instal·lacions per a cada necessitat, totes elles amb ombra natural. I oferim una alimentació acurada de màxima qualitat, amb menús adaptats a cada animal. Pel tracte personalitzat. Per les instal·lacions. Perquè és un concepte totalment diferent de residència. Muntanyola Park, molt més que una residència.